Bé, doncs, una de les raons és que actualment, si vas fora de Catalunya, a Espanya, i parles en català amb els teus amics, amb els teus fills, amb la teva família i tal, corres el risc de ser ridiculitzat, de ser tractat malament. Conec casos de gent que els han fet fora de bars i restaurants per parlar en català entre ells. Per què? Perquè molts espanyols han estat manipulats pels mitjans, pels mitjans centralistes a creure que, de fet, els catalans són una mena d'estrangers dintre d'Espanya. I amb la independència seríem estrangers de debò a la resta d'Espanya i, per tant, ens tractarien com tracten els anglesos, els italians, els francesos, és a dir, amb normalitat. Segon avantatge és que els governs, per bons que vulguin ser, sovint fan coses, diguem, molt negatives. I estaria molt bé tenir el govern a la cantonada per poder protestar directament a les persones responsables a qualsevol moment que ens dona la gana. Això seria un altre avantatge de la independència.